Bon dia i bona hora, i bon any. I ara que ens arriba un bon any, que esperem que sigui bo de debò, d'on ens ve l'any? Doncs l'any ens ve d'una arrel indoeuropea que era at no, an no, any, que volia dir, aquesta het inicial, volia dir anar. Per tant, d'alguna manera simbolitza el pas del temps. Però, ja que estem parlant del temps, no ens quedem només amb l'any. Hi ha paraules que responen a un cicle natural, a l'astronomia, i en concret el dia és el més evident, pel Sol, però també el mes, per la Lluna, i l'any per descomptat. D'on ens ve el dia? Doncs dia ve d'una arrel indoeuropea que era dieu, que volia dir brillar. I d'aquest brillar va donar lloc al cel perquè brilla, també a Déu, perquè té també aquesta força de brillantor, i va donar lloc a dia, segurament doncs, en relació amb el propi cel. D'aquí ens ve el dia. I d'on ens ve l'altra paraula que també és clarament relacionada amb l'astronomia, que és el mes? Doncs mes ens ve d'una arrel que era me, que volia dir mesurar. La Lluna és el que permetria mesurar tot aquest conjunt de dies que s'allargaven fins a un mes i que d'aquesta manera es podien agrupar. Me volia dir mesurar, va donar lloc a mens, que d'aquí per això que tenim mensual i per això que en anglès tenen moon, que té la mateixa arrel. O tenim també la menstruació, o tenim el metre, tenim tots aquests elements de mesura. I anem ara a altres que són convencionals. Convencionals vol dir que no responen, en aquest cas, a l'astronomia. I aquí hi hauria, per exemple, la setmana. L'agrupació de 7 dies és una convenció. Són 7, i per això es diu setmana, de septimana en llatí, com podria ser de 6, i aleshores on hauríem dit, potser, sesmana, o de 5 dies, i potser en diríem quimana, interessant, o de 10 dies, i seria demana. Curiós com podien haver canviat les paraules. Aquesta és la setmana, però hi ha una altra mesura del temps que també és convencional, que són les hores. L'hora és convencional, és una divisió en 24 períodes d'un dia. Doncs bé, l'hora té un origen curiós, perquè resulta que en indoeuropeu hi havia una arrel per dir any que no té res a veure amb el nostre any. Era year. I aquest year, que com us podeu imaginar arriba de manera molt semblant a l'anglès year, quan passa al grec dona horo. Hora. I no només volia dir any, sinó que volia dir temps. I de temps, d'un temps imprecís, una estona fins i tot, va passar a voler dir la nostra hora. Quan va passar al llatí es va mantenir aquesta hora i en el nostre cas ja només vol dir hora, no vol dir ni any ni vol dir temps. Per tant, l'hora té el mateix origen que el year en anglès. I tenim encara altres convencions. Quan l'hora la dividim entre 60, tenim el minut. I es diu minut perquè és la divisió menuda per sota de l'hora. I el segon, perquè és la segona divisió menuda per sota del minut. Si n'haguéssim fet alguna altra, no sé si existeix, i haguéssim dividit el segon entre 60, doncs potser n'hauríem hagut de dir els terços, la tercera divisió menuda per sota dels segons. Per tant, tot això són les divisions del temps. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!